30 de gener, Dia Mundial de la Pau i la No Violència. Cada any, el 30 de gener, celebrem el Dia de la Pau i la No Violència. Caldria pensar que la pau no és cosa només d'avui, però hem escollit aquest dia perquè fa 69 anys va morir un home bo, senzill, un home que, com tots nosaltres, també desitjava la pau. Considerat el màxim representant del pacifisme mundial, va fer de la seva vida una expressió del que pensava sobre la pau. Aquest home es deia Mohandas Gandhi. Nascut a l'Índia el 1869, va estudiar el dret a Anglaterra, però va exercir la seva professió d'advocat a Sud-àfrica, on va començar les seves primeres activitats de protesta pacífica contra el sistema. Cada any, el 30 de gener, es commemora arreu del món la seva mort, amb la celebració del Dia Escolar de la Pau i la No Violència. Ho celebrem per no oblidar a una gran persona que ho va donar tot pels altres. Compromès amb la lluita pels drets humans i els pobles, lluita sense violència. Les seves accions eren un reflex del seu pensament. Era un home pobre, però el seu esperit era ric i bondadós. Defensava per un igual a homes i dones i només cercava el benestar comú. Gandhi repetia que tan important és allò que volem aconseguir com la manera com ho aconseguim. Com es pot erradicar la violència? I conquerir la pau des de ben petits, creient en el diàleg i més comprensió mútua. Aprendre a perdre i a ser tolerants, saber conviure amb les diferències i idees de la gent. Respectant el punt de vista de tothom i els seus drets, demanant harmonia i germanor a totes les nacions del món. Tractant bé a les persones amb discapacitat, dient prou a les armes. Tenint empatia amb les altres persones i ajudar-les. Sabent escoltar, passant que la confiança ajuda a resoldre els conflictes. Demanar la igualtat entre homes i dones, independentment del color de la pell, religió, sexualitat, ideologia o condició social. Actuant en la raó, podem viure sense que hi hagi maltractaments. Preservant el medi ambient, evitant maltractaments i eliminant la injustícia. Malauradament, estem lluny de viure en un món de pau, perquè no hi pot haver pau si, encara, en molts punts de la Terra, continua havent-hi tantes formes d'injustícia i de violència. Nosaltres, els nens i nenes de la nostra escola, volem tenir des d'aquí un pensament de pau, de solidaritat i de tendresa per totes les persones afectades. Estem convençuts que el món, a la Terra, hi cap tothom, i tothom té dret a gaudir-ne i a viure-hi sense exclusions, sense pors i sense privilegis. Estem convençuts també que els conflictes es poden resoldre si se'n tenen ganes i s'estableix una banda base de diàleg. Diàleg. Aquesta és la paraula clau. De nou, Gandhi ens sacseja quan diu: "El més atroç de les coses dolentes és el silenci de la bona gent." Per aquesta raó, també avui, des d'aquí, volem reconèixer la tasca de totes aquelles persones i institucions que amb el seu treball diari i sumant petites accions fan possible avançar cap a un món millor. Premis Nobel per la Pau. 1999, Metges Sense Fronteres van ser premiats pel treball humanitari en diversos continents. 1997 va rebre el Premi Nobel Jody Williams, directora de la campanya de prohibició de les mines antipersones. El 1979 es va concedir a la Mare Teresa de Calcuta pel seu treball desenvolupat a la Índia per superar la pobresa. 1964 es va concedir el Premi a Martin
Luther King, qui va ser un activista i el principal líder del moviment per la defensa dels drets civils dels anys 60. Frases que ens fan pensar. Un altre món és possible. Per una persona no violenta, tot el món és la seva família. No hi ha camí per la pau. La pau és el camí. Música t'escolto entre s'esquens.